El festival des del primer any ha tingut molt clar que la presència nacional havia de ser important, havia de ser representativa i havia de tenir un tractament que fos reflexe del que estava passant. Per mi hi ha un punt paradoxal, que és que curiosament ara que tothom es queixa de la indústria, el malament que va, que no es venen discos, i precisament jo sí que crec que és un bon moment per festivals com aquest i altres que es fan importants, i perquè sembla que la gent comença, potser està farta, tot i que els números no són aquests, però comença a estar farta de l'oferta comercial o l'oferta més fàcil d'accedir-hi, i aleshores es comencen a interessar per propostes més independents, no?